què tal? Molt bé, molt bé. Bé, un puesto tan agradable com este, com hem d'estar. Home, ja hem elegit el millor espai de la nostra casa, no?, per a rebre-vos. I, bueno, agrair-vos als dos que hàgiu vingut, com deia, no? Raquel, que ha vingut des de Tavernes de la Valldigna i d'una miqueta més a prop, des de Castelló. Començarem treballant en la família d'Administratiu i Finances este tema. Entonces, el professorat que va aplicar les vostres propostes i... Bueno, i a més, realment en vosaltres també va començar antes perquè van començar en l'ESO, no? Van començar en el curs de 9-20. Sí. A través de Miguel El de Primera. 9-20 va ser el de pandèmia. Sí, bueno. I començarem, sí, no, pandèmia va ser en març. Ahir no, al següent, del següent, I jo no sé si va ser 2021. el de 9 o el 20. El de 9-20 o el 20-21. I aquest 20, en gener me'n recordo que vam tindre una primera reunió que vam anar allí, no? Ens van conèixer i de més, i al 2021 ja van començar... Vosaltres esteu fent experiència pilot, sí, canviant les regles del joc, i ens proposareu aplicar-lo l'any següent, i nosaltres estàvem començant i ens apuntàvem a tot, havíem conegut també a l'Associació Valenciana. Nosaltres començàrem el contacte perquè un dels pobles adscrits, Benifairó, era localitat per a l'economia del bé comú. Nosaltres érem un equip directiu que començàvem i volíem... Ens apuntàvem a tot, tot el que isquera. I allí estem nosaltres també. Parlant en ells, coneguérem el que era l'economia del bé comú, bueno, ens enteràrem i ja començarem la relació Noves Sendes. Sí, sí. Ja fa anys, ja. Sí. Per això t'agraeix que avui hagis vingut així també, claro. I en Suso sí que és més recent, no? També hem parlat en Bea, que va ser alumna vostra. Sí, nosaltres vam començar, va ser quan vau acabar de fer les proves pilots i llançar-lo en l'ESO. Del d'FP. Vau començar en FP i entre vos vau venir, vam xerrar tu i jo un dia, vaig quedar amb els caps de departament, jo en aquella època era cap d'estudis. Sí. I a mi va semblar una idea molt interessant. I una miqueta igual que la companya, aquí ens hem d'apuntar tot. I bueno, va començar i que portem ja 3 anys, 3 cursos. Este és el tercer, sí. Nosaltres estem fent-lo en administració també. Sí, en la família d'administració, en l'assignatura de SEM, suposo que també vosaltres la simulació empresarial, nosaltres la tenim. Sí, bueno, és que hem fet diverses propostes. Clar, és que cada centre suposo que treballem una miqueta diferent. A més, ho heu treballat de manera totalment diferent, igual que molts centres, no? Cada un ho ha fet seu, que és el que jo sempre dic, no? Que així se trata de nosaltres fem una proposta relativament senzilla, inicial, que després cada un l'adapta a la seva idiosincràsia, no? I heu sabut entendre molt bé això que nosaltres proposàvem, no? Nosaltres inclús el curs passat van entrar els d'informàtica. Teniu la família d'informàtica també. Sí, tenim la família. Nosaltres tenim 4 famílies de FP, llavors això ens permet crear moltes sinergies, que això és el que mola, no? Quan se barregen moltes coses diferents surten coses xules. Si tot és molt homogeni, és molt difícil avançar. I llavors les empreses de SEM, d'Administració i Finances, contractaven a les empreses dels alumnes d'informàtica perquè els prestessin servei. I va eixir coses molt xules. Nosaltres començarem en iniciació de l'activitat emprenedora i empresarial, que estava d'optativa en l'ESO i ha desaparegut. I després el que farem en les famílies de formació professional, que en tenim 3, és que posarem el que és ara la calculadora, que al principi era la matriu, és el mateix, no? Sí, és una versió de la matriu adaptada. Posarem en els projectes, en l'assignatura de projecte de segon del grau superior, quan fan el projecte d'empresa, ahir començarem a utilitzar-ho per a totes les famílies professionals, de manera que quan els alumnes presenten el projecte d'empresa, de la família que sigui, nosaltres tenim esports, tenim gestió administrativa i tenim manteniment electromecànic. Entonces ahir intentem, i altra cosa que també farem, un any estiguérem insistint molt, és que quan els alumnes anaven a fer pràctiques tant de grau mitjà com de grau superior com de formació professional bàsica, proposaven a l'empresa passar-los la matriu i suggerir-los propostes de millora. Llavors, en això també és una idea d'unificar... Aquesta idea potser te la copio, perquè nosaltres tenim molts projectes i és una possibilitat, si el fiquem en programació, que sigui una de les valoracions de la rúbrica. Va molt bé perquè els alumnes es familiaritzen, interioritzen més el que és la ferramenta i l'avaluació de l'economia del bé comú i ho proposen a les empreses i també es donen compte de que n'hi ha muros. Ese gran desconocido. Deixem-la així, no? Com ese gran desconegut. I també teniu vosaltres l'aula
l'aula permanent EBC, no? Que va començar també paral·lelament, només va mentre nosaltres li va donar aquesta vida pròpia. Va ser una idea que va sorgir junt amb la proposta de la xarxa Novigi, de centres de formació professional. Hi ha una de les actuacions que es diu Empren. Aleshores, tu fas l'activitat d'Empren, però el donen dotació per a crear una aula Empren. Doncs nosaltres, el que és una part de la biblioteca, la partirem. La biblioteca és s'obre i es tanca, i és o biblioteca o aula, perquè ens fa falta espais. Com a tots. Entonces, l'aula Empren vam avaluar la possibilitat de fer-la aula EBC. De totes maneres, com tot el que fem d'emprenedorisme, ho fem allí i treballem l'economia del bé comú, doncs al final l'aula Empren és aula Empren, però el centre és EBC. I vam estar treballant també un poc un qüestionari amb alumnes sobre... va estar treballant en l'associació, en algun curs que fèreu de formació, es preguntava a l'alumnat què voldríeu que tinguera una aula d'aquest tipus, i al final hem fet ahir l'aula Empren és EBC. Sí, això és el que comentaven els profes, que molts docents o molts centres educatius, l'any passat també vaig estar en la xerrada que vam fer en Gest en les jornades Empren, molt bé, i vaig tirar mà de Suso, que estava allí, per a que contara un poc la seva experiència, de com a través de l'aula Empren també gestionaven tot això i com ahí tenien a l'abast una sèrie de recursos i el nostre contacte per a treballar el que necessitaren realment. Al final jo avui estava reflexionant un poc tot el que havíem fet i les preguntes que em passares dels alumnes, les inquietuds de l'alumnat, i jo crec que es tracta de donar visibilitat. Al final l'aula Empren, l'aula ABC, és una ferramenta per donar visibilitat. Nosaltres, quan fem horaris, tots els mòduls optatives, per exemple, economia de batxillerat, que puguen tindre que veure en economia, els ubiquem en l'aula Empren. I al mateix moment, tot el que fem sobre emprenedoria i sobre economia, ho fem en el caràcter de l'economia del bé comú. I la idea és que això vagi filtrant i que els alumnes es familiaritzen en el nom, després en la ferramenta i també formació del professorat, però ja està un poc com la màquina posada en marxa i és la visibilitat, no? Perquè al final ho fas en una aula o ho fas en una altra, però si estigués concentrat, les paraules emprenedoria, economia, bé comú, sostenibilitat, participació social, estan concentrades en que aquesta és l'aula de tot el que té que veure en l'institut, en aquest tema. I aquesta és un poc la idea. Sobre això volia comentar també, preguntar-vos sobre com esteu treballant, tu ja ho has comentat, en el tema d'horaris, moltes vegades pregunten, o en les formacions que fem, els profes se pregunten entre ells sobre com treballeu a nivell d'equip directiu, com se treballa per a que doni aquest suport alliberant hores en els horaris, establint un espai en el centre educatiu o el que siga. Entonces, com ho feu? Tu ho has explicat més o menys, Suso? Com ho feu vosaltres? Nosaltres més o menys. A veure, nosaltres som un claustre gran. No sabem com esteu vosaltres. Nosaltres estem prop de 190 professorat, membres del professorat, 190. Motivar a 190 persones és complicat. Tenim una plantilla àmplia. Diversa. Nosaltres normalment estem treballant en el projecte de BC, estem treballant-lo en l'FP perquè també som més grans. La idea nostra és portar-lo també a l'ESO i al batxillerat perquè considerem que és important. A més, tal com deia la companya, i jo sempre gasto la frase que no és meva, que és els que són una miqueta majors, no sé si el recordeu, que estava al Capitán Siam, en la TV3, i que deia, els petits campis són poderosos. Entonces, totes les cosetes que anem fent a poc i que anem portant cap endavant, queda, com diu la companya, un pozo que jo crec que a la llarga anirà, perquè si preguntem a un alumne, no de l'ESO, de batxillerat, d'administració i finances, que pot ser el que estigui més prop de tot tipus de l'economia, que es EBC, dirà un grupo de K-pop nuevo, entonces lo tendrà molt clar. En aquest sentit, la motivació, nosaltres tenim hores d'aula, nosaltres compartim tant l'aula d'emprenedoria com l'aula teca, que ens permet també treballar molt les dinàmiques i sobretot esto que diem les habilitats, les habilitats socials, la possibilitat de treballar en equip, que tenim una paraula molt bona que és habilitats, però recordeu-vos que sempre busquem un anglicisme i diem les soft skills, però és treball en equip... Pensament crític, participació, etc. Llavors, són aquestes coses que nosaltres
intentem que vegin que està funcionant. L'assignatura de SEM, de Simulació Empresarial, ja porta 3 anys fent això. Tenim en altres mòduls que també estan treballant per projectes. Estem començant a aplicar l'aprendizaje servicio, però poquet a poquet. Però sí que és cert que costa ficar la roda en marxa. Jo estic convençut que quan comenci a rodar 180 professors tindrem força per a tirar cap endavant. Bueno, quants anys portes, tu, de direcció? De direcció, 2 anys, bueno, 1 any i mig. Jo era cap d'estudis, portem 1 any i mig, és un projecte nou, som gent jove i poquet a poquet. Ara tenim energies, ja t'ho diré dins de 2 anys. 2 anys comentaré. També tindràs. També. Nosaltres tenim l'organització dels espais, l'organització dels horaris, després fem de la formació professional, el que t'havia comentat, però jo crec que nosaltres som 100 professors, però quan començàvem l'equip directiu érem 57. Sí, això va creixent. Aprofitant tot l'impuls que s'ha donat al creixement de la formació professional, perquè conforme dius tu, al final l'ESO i el batxillerat són els centres que tens adscrits, però un centre creix en formació professional i hem crescut tots molt. Nosaltres pràcticament hem duplicat, del 2016 ara pràcticament hem duplicat l'alumnat. Han hagut un impuls de la formació professional i també hem tirat per ahir. En simulació empresarial ens agradaria, ho tenim pendent, però venia a dir-te-ho per lo següent. Al final és també el professorat que tu tens i què tens que fer? No pots motivar a 190, però si n'hi ha 100, doncs això és 100. Sempre n'hi ha que buscar, nosaltres ens funciona bé buscar la motivació de cada professorat i ubicar-lo a on toca. Entonces, tot el professorat que va vindre no va estar per la LBC, però nosaltres anem fent i estaran per altres coses, no? Perquè fem tots moltes coses. Sí, nosaltres vam apostar una miqueta per la formació. Llavors vam ja entrar el curs passat un curs de formació per professorat que van participar 67 membres del claustre. Això vol dir que estem parlant d'un 30% del claustre. La idea era que si els 67 estaven formats, este curs ja tindrien 67 mentors que podrien ajudar a la resta del claustre. El problema que també tenim, la mobilitat. Dels 67, molts ja no estan en el centre, però m'he donat el mateix, perquè s'emporten aquestes idees a un altre centre. Llavors, això és l'important, perquè som escola pública i a mi m'he donat el mateix que estiguin treballant en el meu centre que en un altre, sempre i quan... I ahir que parles de mobilitat, introduïm el concepte de sostenibilitat. De sostenibilitat. Fer en el centre projectes que no depenguen de les persones, sinó que això costa més en el temps, perquè són canvis més menuts, però intentar fer-los sostenibles, perquè és un departament. Tot el món sap que ja saben en els anys que en simulació empresarial es treballa així, el que ve és sumar. Sí, nosaltres intentem fer també materials, que els materials siguin del centre i aquests materials se'ls puguin gastar altres professors. I la gent que ve de fora, jo que coincidiràs amb mi que s'apunta a tot. Sí, la gent normalment que ve de fora, si tu li dones el material i li dius fes això, ells ho faran. Això ho veig jo també, que alguna vegada en algun centre educatiu canvia, entonces tenim per una banda el profe que se'n va i s'endú la motxilla i el que ve i diu no, però des del centre apostem per això i tenim aquesta convicció i anem a dir que això és algo del claustre. Però s'ha d'ajudar. Sí, òbviament, i ahir entrem nosaltres de nou a fer aquest reforç un poc en formacions, en recursos, en assessorament en el que necessitem. I en això volia preguntar-vos també si ja penseu, o encara és massa pront, segur, òbviament, però penseu que té pes ja en l'oferta formativa per al professorat o inclús per al centre educatiu en general, ja li està portant valor el treball per l'economia del bé comú? Tot costa una miqueta. Portem 3 anys. Sí, és pront encara per això. Comença a funcionar. Els alumnes, sobretot, els alumnes d'administració, per exemple, ells que potser comencen en un nivell més baixet de l'ESO, pot ser que hagin notat una miqueta més de calat, perquè potser els alumnes que ja arriben a l'FP ja ho saben. Nosaltres el problema és que la gent surt, sí que és de veres que surt del mercat laboral, hi ha empreses que ja saben en administració i finances que els alumnes estan formats en EBC. Això és un avantatge o un problema, potser. Això anava a dir, ho valoren això ni en empreses que ho busquen? Pot ser un mitjà. Depèn de l'empresa. Tu coneixes molt millor el substracte empresarial de Castelló i sobretot en el CES. Tenim empreses, però potser no tenim tantes com voldríem. Però sí que és cert que jo crec que enriqueix a l'alumne. I perquè és una altra visió. Sí que és de veres que de moment tots els impulsos i tots els inputs que arriben de fora és cap a un altre tipus d'economia i que veient com estan en el món, tristament, a lo millor va a més aquest tipus d'economia que no és una economia moderna sinó antiga. El concepte d'EBC, que és un concepte que 2011, que és relativament nou però no és nou en la base, sinó és nou
la manera de plasmar-lo en unes sigles. Jo crec que és interessant que comencem també nosaltres a plantar una miqueta la semilleta en els alumnes que en uns anys aniran a la universitat o muntaran la seva empresa o estaran treballant en l'altre i que poden saber, com els alumnes que heu tingut aquí, i que poden saber que n'hi ha una altra manera de fer les coses i que no vol dir que no tinguis diners i no puguis continuar davant i la teva empresa no generi beneficis, sinó que potser aquests beneficis no és necessari que s'acumulen sols en un punt, sinó que se poden distribuir en la resta. Nosaltres, per exemple, com a equip directiu, pensar en que l'alumne ha de saber el que és l'economia del bé comú, si ja ens costa que saber llegir i escriure alguns. I economia. El que passa és que nosaltres, quan començàrem, ja teníem també projecte d'innovació educativa. Nosaltres començàvem fent tot. Aleshores, jo sí que no sé si se n'anirà en la idea d'economia del bé comú, nosaltres intentem inculcar, però després ixen i es troben en el que es troben. Se troben en el món. Però el que sí que intentem és que els valors que formen part de l'economia del bé comú són valors del centre. Doncs, per exemple, els projectes d'innovació educativa sempre tenen una part de, encara que li diguem el nom que li diguem, de consum de proximitat local, productes, una part d'agroecologia, que al mateix moment estàs fent nutrició, estàs fent esport, després el tema de la participació social, nosaltres també li donem, encara que no sigui així nom, perquè els alumnes no, però hem fomentat molt la participació del Consell de Delegats i Delegades, els corresponsals, ara estem començant en mediació, i no sé si saben què és la paraula participació social, però ells saben que ja tenen més veu en el centre i ja es preocupen de triar a un delegat o a una delegada que els representi bé, perquè si no representa bé, quan volen alguna cosa no ho tenen perquè el delegat no s'ha enterat. El delegat de broma que dic jo votaré més que no està. Exacte. Entonces, tot això sí que hem aconseguit canviar en el centre i que aquests valors, que són els que després emporten ells, perquè, clar, les empreses, n'hi ha poquetes que tinguin una part de projecció social. Sí, però això és el que volia dir, que ja m'ha vingut, és que, bueno, fa poquet vam estar en el Foro Demos, que és el foro que organitza l'Associació Espanyola de Fundacions, i n'hi havia una fundació que havia fet un estudi, una investigació, amb més de 27.000 alumnes, que ja ho he dit en una altra entrevista abans, la de les alumnes, crec, que cada vegada més la percepció i a l'hora de buscar treball o d'emprendre o del que siga, els jovens no estan dispostos a treballar en qualsevol lloc. Vull dir, això és algo molt més profund que això, que és el que jo acabo de resumir, però que busquen sentir-se alineats o una coherència interna en els valors de l'empresa, busquen altres coses que no és únicament un lloc de treball i ja està, sinó que busquen l'empresa, quin posicionament té respecte a les injustícies o certes coses. Òbviament, com trata a les persones treballadores, als proveïdors, a les entitats financeres, en quines treballen, quines no. Tot un poc, tot això, i clar, això me fa pensar que també, o me fa tindre esperança de que a poc aniran canviant, serà un canvi gradual i lento i no ho faran totes, al igual que en un claustre de 190, no són tots, és que ara tal, és que ara estan, però ja n'hi ha algunes que estan obrint camí i que arrossegaran altres i que a poc s'anirà formant-se d'una altra manera i, bueno, els canvis se produeixen, serà un canvi de vall amunt, que és el que promou un poc el model. Hasta ese punt també n'hi ha... El canvi ha de ser per tots els puestos. Sí, per tots els puestos també això anava a dir que... I políticament incorrecte o fàcil. Si les administracions públiques exigissin que les empreses que tracten en l'administració pública complissin el criteri EBC o ODS, ja començaríem a solucionar un problema, perquè ja seria una part. Això s'està treballant ja a nivell europeu, s'està fent incidència política, ja veurem on acaba, però el moviment de l'ABC i molts altres moviments estan treballant el tema de l'ètica a l'hora de fer una empresa. Perquè això costa. Moltes coses. Òbviament costarà, però... Jo ja tinc una edat, o dos, però jo el que sí que veig en molta joventut, sobretot també potser el veus, els que surten d'FP, els que van a la universitat, el concepte que tenien els nostres pares, que nosaltres ja l'hem començat a perdre, el treball per tota la vida, això ja saben que no és. Llavors sí que és de veres que algú que entra a una empresa sabent que ja no va estar ahí tota la vida, suposo que busca més coses que un sou o busca més coses que una... Claro, perquè no veu un futur a 10 anys en aquesta empresa, una progressió. I en informàtica passa molt. En informàtica tenim... Hi ha tanta oferta formativa que el treballador es permet, quan s'avorreix en un lloc o ja no li aporta a l'empresa, canvia. Sí, nosaltres som referència en diverses famílies, però sobretot en informàtica. Tenim, a més, crec que són 500 alumnes d'informàtica i sí que és cert que tenen una alta taxa d'empleo, això no vol dir que tinguin sous molt sol d'eixida, però que sí que les permet molta mobilitat. I trien. I diuen, ara aquesta empresa per lo que sigui no m'agrada, me'n vaig a una altra.
I si nosaltres aconseguim que un dels criteris que gastin a l'hora de seleccionar siguin els criteris CBC, doncs de categoria, perquè és una manera perquè el que tenim ara no som conscients de lo que tenim, però el que tenim ara és gràcies a que els nostres abuelos, els nostres pares, han lluitat molt per tenir-lo. I perdre coses que tenim és molt fàcil. Llavors, és una manera... La joventut reclama que se'l valore, que se'l valore qualitativament, perquè ells tenen aportacions i nosaltres les veiem en els nostres centres, perquè jo també tinc una edat igual que tu, i veus que el professorat que ve té unes qualitats que jo, sobretot en TIC i a voltes en creativitat, que s'han d'aprofitar. I entonces ells demanen que se'ls valoren, no que tu vulguis que siga una rèplica de lo que així tenim. Ells demanen que se'ls deixi innovar i que es confiï en ells. I jo crec que això sí que és una cosa generalitzar. Ells ho tenen molt clar. Sí, però entres en segons quines empreses que són... El sector també, el sector laboral. Hi ha sectors que premien més la creativitat, l'autosuficiència, aquesta capacitat de proactivitat i altres que no. I les empreses també, perquè tenim els centres d'empreses menudes, familiars, i tenim després empreses, bueno, per almenys nosaltres, és complex tenir grans empreses que poden ser multinacionals, ni alguna, i funcionen completament diferent. Sí, però bueno, tornem un poc a la gestió de centre educatiu. Vos trobeu pedres inclús dins de... Òbviament, a banda dels profes, n'hi ha molta resistència al canvi dins del propi equip directiu, o com aneu tots a una... Bueno, en el vostre cas, com vau començar? En el nostre cas, zero. Ens passa el mateix. Som un equip que ja en el projecte ja van aplicar... En el nostre projecte està marcat per metodologies actives... I dins del pla estratègic de centre ho heu ficat d'alguna manera? Està per escrit? Ho intentem, tenim els nostres ítems per intentar valorar ara si estem complint o no estem complint amb aquests ítems, els valorem. Teníem unes fites, nosaltres també estem en Novici, com ha comentat la companya, que no sabem el recorregut que tindrà Novici, però el tenim. Estem en tots els nuclis, suposo que com vosaltres, no? Que els tenim tots. Sí, nosaltres tots. Sí, continua. I és algo que sí que valorem i estem. El que passa que, clar, hi ha vegades que l'any passat vam fer un avanç molt ràpid, este curs estem veient que està decaient una miqueta, jo també entenc que la gent se cansa, perquè per molt que ajudem nosaltres, des de l'administració no s'ajuda en el sentit de recolzar aquesta innovació. I nosaltres ens tenim que buscar la vida. El problema és que tenim faves comptades, tenim les hores que tenim, les podem jugar i hem de distribuir. I la gent arriba un moment que estarà potser 2 o 3 anys a tope, hi ha gent que se va cansant i és normal. Jo el que anava a dir-te que t'havia interromput és el tema de la qualitat, que no sé en quin nivell esteu de qualitat. Nosaltres estem en guany... A punt de certificar-nos. Nosaltres és l'últim programeta, estem a nivell 2, i ahir sí que missió, visió i valors en els cursos anteriors va ser quan vam introduir el tema de l'ECB, i ara estem intentant en els processos introduir en guany l'avaluació per indicadors en alguns dels processos. Llavors, ahir és on volem nosaltres... Nosaltres estem ahí. Clar, és que es veu molt bé el que t'ha fallat en el curs. Quan tu apliques l'avaluació per indicadors, a final de curs es veu claríssim el que t'ha fallat, i això el permet fer les propostes per al curs següent. Sí, molt bé. Doncs bé, no sé si més o menys hem repassat, vull dir, les preguntes que tinc així, les estic mirant, i són preguntes que han fet els mateixos profes de la xarxa, no? Perquè vaig passar un qüestionari ahir per el grup de WhatsApp que tenim, per a que el respongueren i de més, i m'han fet algunes d'aquestes preguntes, que ja les heu respost quasi totes, encara que n'hi hagi alguna que directament no vos l'haig fet, però bueno, així n'hi ha una que me pareix interessant, encara que ja ho heu dit, que no tenim les competències suficients, que és quins suports o recursos considereu necessaris per a fomentar la creació d'empreses alineades amb aquests principis al vostre centre. Mira, jo crec que ahir hi ha coses que ja esteu ofertant, per exemple, jo crec que és una idea que sempre he tingut, que aquí encara no tenim regulat, que seria la possibilitat de tenir nosaltres en el centre vivero d'empreses, que és una figura que no existeix. En Catalunya crec que sí que ho tenen, en el País Basc, però nosaltres no podem gestionar un vivero d'empreses. També és de veres que si tots els centres tinguéssim un vivero d'empreses, massa empresa tindríem. Però aquest primer recolzament, després formació, mentorització. Vosaltres, per exemple, hi podeu ajudar. Si teniu empreses que ja estan treballant en el sector, tenir algun mentor que pugui recolzar a l'alumne o a l'alumna quan està muntant l'empresa podria ser interessant. Formació, això ja també ho teniu vosaltres, que feu
heu vingut els primers anys a fer tutories allí als Aquests centres. 2 o 3 anys també més intensos ahí. Claro, més intensos a fer les tutories, teniu els webinars, o sigui, els cursos per internet. Jo crec que ahí seria necessari. Més que són els principals recursos de formació, ajuda inicial, de mentorització, i si pots la possibilitat, a lo millor ja us dic, d'aquesta capacitat de crear un vivero d'empreses, que les universitats ho tenen molt clar, però els instituts hi ha gent que no acaba de tenir-hi. Entonces, per exemple, vosaltres que teniu 3 famílies, administració, que pivota també en les altres 2, perquè moltes vegades nosaltres hem fet algun projecte, alguna idea de projecte final de cicle interdisciplinari, perquè moltes vegades les empreses costa, però quan funciona, nosaltres en funcionari és un bon projecte, perquè quan s'ajunta, nosaltres tenim comerç, administració, informàtica o ceràmica. Comerç i administració, amb qualsevol dels altres 2, pots fer projectes xulíssims, perquè moltes vegades ens passa. Munta una empresa, en informàtica tenim autoformació a tope. En informàtica tenim Informàtica és que és un... Claro, pero tenemos autoemprendimiento. Y, montemos una empresa. ¿Pero qué pasa en esas empresas? Se juntan 4 informáticos, parece un chiste. Vamos 4 informáticos y ahora en el moment de fer un reboot, en el moment de fer una comptabilitat, en el moment de fer un pla d'empresa, en el moment de fer un branding... Nosaltres és el que el dia que estem un poquet també, a vegades per la casuística del departament, s'ha renovat ara un poquet, perquè n'hi ha hagut gent que s'han jubilat diversos i ha entrat gent nova, i estem un poquet, tenim pendent el tema, enguany anem a començar en simuladors empresarials. Doncs quan això s'estabilitzi en el departament, podrem treballar. De totes maneres, vosaltres vau vindre i van fer projectes d'empresa, l'arbre de les empreses... Sí, sí. Claro, son recursos que a la nostra mesura... L'alumne del centre va guanyar, l'alumne del Caminàs va guanyar una de les categories. I en ells també hem fet vídeos i... El tema que veig a l'hora de formar empreses és que depèn del sector, perquè nosaltres, una de les famílies que tenim és que se'n van necessitar treballar, que és manteniment electromecànic. Sí, no, això és que no podem... Sí, aquí en Castelló passa el mateix. Entonces, potser en esports, per exemple, ens faltaria un poc d'ajuda de l'Agència de Desenvolupament Local, de l'Ajuntament, perquè sí que n'hi ha un potencial per a crear, allà en Tavern no n'hi ha res de turisme, o sigui, en l'oficina de turisme, perquè n'hi ha potencial per crear alguna empresa per a l'estiu, per a la platja, n'hi ha muntanya, i no n'hi ha res. Nosaltres coneixem empreses que se dediquen a això, en Benicàssim, per exemple. Sí, però allà no n'hi ha res i ens falta un poquet a veure si l'Ajuntament ajuda i el cicle roda un poquet perquè ells no crec que no es veuen vàlids. No s'ho creuen, que ells puguen fer una empresa, només acaben d'estudiar formació professional. Però tu no creus que això és un problema de nosaltres com a país? Sí. Que és el tema del fracàs? Igual que el treball per tota la vida. En Estats Units es reinventen. No, però esa por al fracàs, esa por a equivocar-se, no t'equivoques. No tinguis por a equivocar-te. Tu no saps si has encertat si no t'equivoques. I el que has d'aprendre és els teus errors, entonces tinguis valor, t'equivoques i ja està. Com comentaves tu, falten mentors i falten recursos econòmics, un poquet per a impulsar, un poquet d'ajuda. I també vèncer esa por al fracàs i equivocar-nos. Sent exagerats, Bill Gates se va arruïnar 2 o 3 vegades fins que va muntar Microsoft. Donald Trump se va arruïnar. Això ja estem parlant d'una mentalitat de nosaltres. Però nosaltres tenim esa por a fracassar. Tu veus en el dia a dia, en la classe, tu llences una pregunta i quants t'alcen la mà? No tingueu por a equivocar-vos. Ja no cal anar a tan gran escala, no? Jo també ho penso i ho parlo en els entorns més propers, no? En el poble, què fa falta al poble? Pues des d'una fruiteria, una sabateria, un no sé què, qualsevol projecte per xicotet que siga d'emprenedoria, que siga una necessitat bàsica a la societat del teu entorn, que després escalarà el que escalarà, si vol escalar, si no vol escalar, cada un també viurà conforme vulgui, no? Però sí, jo penso que compartís totalment, no? Que n'hi ha aquesta por al fracàs com a cultura... Muntes una botigueta, si no funciona, pues ja està, però potser funciona. I sí. Sí. Que no es Walt Disney, que no, això no es, si lo deseo mucho, mucho, mucho va a pasar, ¿no? No, pero eso falta un poquet l'ayuda de dir sí, l'Ajuntament aposta per les empreses, per la creació d'empreses. Falta una espenta. Des de l'administració una espenta que hasta cert punt que diga, pues, endavant. Però ese petit, és el que dic, ese petit acompanyament jo crec que és necessari. Nosaltres podem acompanyar fins a un determinat punt i a partir d'ahí ens han agafat el relleu i ser un altre que acompanyi. I bueno, per últim, si vos pareix ja, per anar acabant,
a no ser que vulgueu dir qualsevol cosa més, òbviament, totalment lliures. Quin impacte veu que té aquest tipus de projecte, o el treballar d'aquesta manera en aquest programa en la vostra comunitat, en l'entorn més local, tant dins com fora del centre? Veu que ha canviat alguna cosa en els alumnes, en els profes, en la manera de relacionar-se, en la interacció entre diversos agents, siguin empreses, siguin administracions locals, qualsevol tipus d'organitzacions, entitats socials. Nosaltres sí que percebem que el centre valora de forma el canvi en com es valora l'entorn local. Jo crec que hem incrementat el que és el valorar les nostres coses, el nostre poble, el nostre centre i el potencial que tenim en les nostres localitats, en les nostres empreses. Jo crec que hem abandonat un poc la mentalitat de que sempre el de fora és millor. Ahí sí que notem el canvi i que també ens hem cregut com a centre que podíem aconseguir moltes coses perquè les hem aconseguit. I entonces jo crec que això sí que es transmet en tot el centre i en tots els projectes, que fem aquest valor, valoritzar el nostre entorn, la qual cosa comporta estimar-lo, protegir-lo i voler fer coses en el teu entorn. Exactament. Nosaltres més o menys el mateix. També nosaltres tenim un avantatge, que és al revés, que aquí ja saps que esta és la millor terreta del món. Llavors no ningú se vol anar. Però sí que és cert que cada vegada volem que l'alumne valori més el que té a prop. El problema és intentar que aquest alumne s'hi pugui quedar, i això són projectes d'emprenedoria, petit comerç local, inclús empreses tecnològiques no mateix, però també de tenir un teixit que el pugui absorbir. En el teu cas has dit, no tenim res de turisme. Aquí tenim un monstru que és el clúster ceràmico que s'ho menja tot. I això, sí, per sota d'ell hi ha un ecosistema, però és molt difícil intentar... definir. És molt complicat i tu saps, lluitar amb aquesta força. Sí, a nosaltres passa algo paregut en el tema del camp. Tenim molt de camp, però els grans magatzems ho mengen tot, entonces voler que es potenci una empresa sobre productes naturals, la taronja, no, perquè la gent té com interioritzat que de la taronja no es pot viure. Quan fa falta gent que sap treballar el camp, que s'acaba la gent que sap treballar el camp. És la revolució que ve als Estats Units, los cuellos azules. La gent jove dels Estats Units està deixant d'anar a la universitat perquè s'ha donat compte que fa falta ferrers, agricultors, fusters, i s'estan guanyant molt bé la vida. Estem entrant ahí, no n'hi ha electricistes, no n'hi ha llanterners, no n'hi ha obrers... Per què he de gastar 10 anys de la meva vida en treure una carrera si potser formant-me un professional i estar al costat de la gent ja puc viure? Sí, bueno, això no té res a veure, però i no ens desviem molt del tema. Però ja anem acabant. No res, en respecte als oficis, que el valor que tu aportes a aquest bé comú, a aquesta comunitat o el que siga, moltes vegades tenim clar. El problema és que els mentors que tenim són els mentors que entren per els mass media, per mitjans de comunicació massius i de més, o el que siga, Bill Gates o Steve Jobs o qui vulguis, tot homes damunt. I després tenim els referents, així tenim dos referents, al igual que en qualsevol de docents que estan treballant amb nosaltres, jo sempre ho dic, igual que jo sé que soc un referent, la Fundació Nova Centre és un referent, tots, en cada un, en la mesura del seu treball, tots els que estan així, és un referent a la seva manera. I hem de un poc fer veure això, igual que valorem lo local, de com a l'entorn únic, inigualable que n'hi ha, perquè això és meravellós, el qui se n'ha anat a viure o a treballar fora ho valora més encara, i el mateix, però si veure com se teixís un poc més la xarxa per apropar-nos més i per a preguntar més dubtes. Potser, no sé, que estem parlant dels oficis, per exemple, en tavernes està passant que això, que no n'hi ha ni llanterners. Tal vegada nosaltres hem demanat una FP bàsica d'electricitat. Tal vegada, si una persona fa una formació professional i només acaba es muntant una empresa de reparació i de manteniment i va tindre faena perquè no n'hi ha, pues a lo millor per ahí aprofitar el que més fa falta per a potenciar la creació d'empreses perquè té més perspectives d'èxit. Si tu crees una empresa que vas a tenir feina. I si és en aquests valors, millor. Però també jo t'he dit que jo crec que tenim esperança, perquè ara tristament aquí hem viscut uns fets molt colpidors a tots i aquesta generació tan menyspreada per tots, que són els ninis, xiques de 15, 16, 18, ens han donat una lliçó a tots. A tots. A tots. I això hem de valorar-lo.
hem de veure la natura La win, força. no? La naturaleza gana, que decía una empresa de sabates de muntanya. Jo crec que l'esperança guanya a vegades, no? Creiem que això ja està tot perdut, esta societat mira com va, i de repent arriba algo que fa una guspira i ens deixa que potser nosaltres estàvem en casa i xiquets i xiquetes s'han agafat i s'han tirat a ajudar la gent. I no s'ho Mario, aguanten. I això és una economia que, Sí, això sí, sí que és una xarxa social que ha fet també que este país, que encara que ho diguem, este país ha aguantat moltes crisis per esta xarxa social. Tot ha tingut una abuela, un pare, un amic que ha tirat d'ell en un moment de crisi, i això és algo que no s'ha de perdre, i crec que és Em molt ve al important cap també i com que a està molt recurs. vinculat. Sí. Com a recurs, algo que nosaltres, per exemple, no ho hem treballat molt, que són els grups de participació. Perquè si tu escoltes a la gent jove i els comprens, a lo millor projectes, aquestes idees d'empresa de forma diferent, perquè nosaltres es transmetim el que nosaltres sabem, però ells pensen d'una manera molt diferent i són molt autosuficients. Ara ens ho han demostrat, ja venien demostrant-ho. Ja venien dos filles cosetes. que els sorprenem Però no se volia molt. veure, sí. I els sorprenem molt perquè a voltes nosaltres els valorem a les futures generacions en el nostre filtro Sí. perquè no sabem més i a lo millor ens fa falta més interacció per a poder llançar-los, Que és una avantatge ajudar-los. sí, que és una avantatge de la docència, que estem molt prop de la joventut. Entonces, si volem avançar, sí que és cert que estem sempre ahí amb ells. ¿vale? I els ha donat una miqueta la paraula. Sí, sí. I el que he dit abans, que s'equivoquen, que no passa res. ¿vale? S'equivoquen, intentes ajudar i ja està. Doncs no res, de nou agrair-vos no, que hàgiu vingut fins ací, que ja hem tingut aquesta conversa tan interessant i podríem estar esplayant-nos hores, Sí, s'ha fet de nit, però sí. no s'està fent de nit ja. I bueno, pues, de nou agrair-vos i eixir un poc en una idea que ha plantejat Joan Traver, que no sé si el coneixereu, és un professor de la Universitat Jaume I, i Tomàs Segarra, el seu company, no sé qui l'ha dit els dos, que hem estat este matí en ells, i ho comentaven, no? La idea de fer les coses en passió i en coherència, no? O sigui, i jo crec que tots els que estem així ho fem d'aquesta manera i és una manera de també, igual que pues, totes les persones que han estat ajudant en la manera en la que siga conforme fora i contra el que fora, en la dana aquesta que ha ocorregut ara a l'Horta Sud, i bueno, pues, a mi me reforça més la idea d'esta que fiquem en tots els documents fiquem una frase, tu has dit la del capità no sé què, El capità Enciam. perdó, però jo fiqué una d'Eduardo Galeano que també m'agrada molt, que és molta gent petita, en llocs petits, fent petites coses, poden canviar el món, no? I ho estem veient ahir, ho estem veient en moltes accions, no? Però a vegades volem mirar aquest prisma tan gran que hem de mirar una miqueta més micro i veure que realment tot està canviant, no? I si parlem i teixim aquesta xarxa i uns se fan de mentors a altres i tot, doncs veurem que altra manera de fer les coses és possible, no? I transformarem el nostre món. És que són tots els titulars que li hem ficat al projecte, però perquè creiem en aquesta idea i estem treballant per ella. Així que no res. Moltes gràcies i fins la pròxima. Gràcies, Mario, per I per la vostra convidar-nos i per tot el que feu en els nostres centres. Continuem entre totes i això. Sabeu que qualsevol cosa no teniu així.